Dos dies a 1.000 metres de profunditat. Aigua procedent del fons marí de les Balears, arena de les nostres platges i una miniatura d'explorador subaquàtic han entrat a la capsa del temps de l'edifici seu del Sistema d'Observació i Predicció Costanera de les Balears, el SOCIP. La ministra de Ciència Diana Morant i la presidenta del govern, Francina Armengol, l'han dipositada com a primera pedra simbòlica a l'obra. L'edifici es construirà íntegrament amb materials reciclats i tindrà, a més de laboratoris i espais de recerca, àrees per a la divulgació del coneixement. Ministeri i govern es comprometen a més a multiplicar per 4 el pressupost del SOCIP per la pròxima dècada. I avui acaba d'aprovar el Parlament de les Illes Balears a la Comissió d'Hisenda l'augment de l'aportació del govern de les Illes Balears en el SOCIP, que en 10 anys passarà a 93 milions d'euros entre totes les institucions. Però que avui sí que estem en un moment històric. Avui no parlem sols de consolidar el SOCIP, sinó de donar un pas d'aixegant. La inversió ha de servir, diuen, per continuar sent punters en ciències marines i ajudar també en la mitigació del canvi climàtic. Queda pendent just de vora el nou edifici per al Centre Oceanogràfic de les Balears, encara en fase de projecte i amb un pressupost de prop de 14 milions d'euros.